En Jordi Riera i la Mireia Gil són membres d'Amics d'ACBEN i d'Educació Solidària i han participat a la Fira de Cooperació i Desenvolupament per donar a conèixer el seu projecte solidari. Aquesta és una de les activitats dins de la Setmana de la Cooperació i la Solidaritat Internacional que aquest any ha durat 3 dies. I nosaltres som voluntaris d'Amics d'ACBEN que col·laborem amb una entitat de Dakar, de Senegal, que es diu ACBEN, que vol dir hem fet un pas més. És un projecte pedagògic molt interessant. Presentem un projecte conjunt aquí a Cardedeu que té com a finalitat reforçar les capacitats de dones del barri de Gran Llof, de Dakar, i d'una barriada de fora de Dakar, de Samsam. La jornada aquest any ha comptat amb moltes més activitats que anys anteriors, sota el lema Compromesos amb el món. S'han celebrat taules rodones, una sobre les dones i la cooperació i l'altra sobre el context actual del Sàhara, Kurdistan i Palestina. També s'ha fet una xerrada sobre les resistències i l'autonomia dels pobles indígenes, a més de dinars populars d'altres llocs del món i la lectura d'un conte sobre el Sàhara. Ens ajuda principalment a fer difusió i sensibilització del projecte, no? I a part, no? Doncs, mostrar el que dones de Senegal poden fer, no? I també és un recurs econòmic pels projectes de Senegal. Durant tot el dia també hi havia a la plaça Sant Jaume, a part de les parades, jocs del món, en els que tant petits com grans han pogut aprendre jocs d'altres cultures.